Als peus de les muntanyes de Prades, als municipis de Capafonts, La Febró, Arbolí i Prades, se sembren les patates que duen el cognom de la Vila Vermella. Se'n té referència des del segle XIX per la seva qualitat, però se'n fan poques. Només una collita a l'any, perquè són de cicle llarg. Passen a terra uns 5 mesos. El fet d'aconseguir una IGP, un reconeixement comunitari, n'ha afavorit la comercialització, però ara l'amenaça és l'envelliment de la població que les conrea, a tot estirar 20 pagesos, com el Joaquim Salvador. Què ho fa que la terra d'aquí és tan bona per les patates? Que no es posa forta. Si sembressis terra d'aquesta vermella que dieu altres, d'aquesta per aquí baix a la conca, allò es posa estupit, s'estreny. I llavors la patata, al voler créixer, se deforma. Com que la terra l'apreta, perquè està dura, se deforma. En canvi, aquí això sempre va sortint, tal com va creixent la patata, el terreny es va enxamplant, no l'apreta, i per això surten fines, llises. Aquí el clima també hi deu fer per això. Clar, estem en una alçada, estem a 1.000 metres aquí. No tenim calors excessives. Si t'agafa aquestes temperatures altes, no pateixis que la patata, si li ve quan creix, la veuràs que no creix. Li falta la frescor. I aquí, com que normalment no hi estem mai, creixen perfectes. I en acabat les deixem fins que moren. Abans de collir, mortes, però completament, que no estiguin totes seques, aquí no se'n cull cap. Que es mor a la planta, no el tubercle, a la planta. La planta, la patatera. La patatera. Sí. Soca, fulla, tot completament queda igual que el tabaco. Sec completament. Sec completament. Aleshores es conserven millor aquestes patates? Clar, al deixar la humitat que us dic, que llavors les posem als magatzems a casa, allí no mos cal ni càmeres ni res. Visitem Prades a la primavera, quan s'han acabat les patates de la collita anterior. Aquesta estesa és per la sembra, i al contrari que les que es mengen, aquestes són grillades. Aquestes patates, Joaquim, estan per sembrar, per això, Aquestes campanyes per sembrar. Per sembrar. Aquestes les han portat d'enguany són d'Àlaba. Hi ha anys que són de Burgos, hi ha hagut anys que han sigut tasta franceses. Les anem a buscar i m'ho recomanen que estan més sanes. Interessa més canviar la llavor cada any. Cada any canviem la llavor i dona més bon resultat. I la varietat? Canavec. La varietat és canavec. Sempre treballeu amb canavec? Sempre. La patata de Prades sempre és canavec? Sempre és canavec. Hem provat algunes varietats, però no van. La varietat aquesta, doncs, aguanta molt el bullir i és una patata que igual serveix per bullir, que per fregir, que per fer el forn, per tot serveix. I sempre té el mateix gust. Com s'han de conservar a casa les patates? Fresc i fosc. Fresc i fosc. Al revés d'aquestes. És molt fosc. Les patates per menjar en lloc fresc i fosc. Sí, perquè si no se tornaran verdes, veus que està verda? Això és de la claror. Llavors se tornarà verda. I això ho fa dolent? Això, el verd va entrant i és dolent, no et matarà, però perdràs patata. I no és el més convenient, no? No. Perdéssim. Ara, per sembrar, sí. Quan més claror, millor. Les patates es venen al Camp de Tarragona i a Mercabarna, i, és clar, a la cooperativa. Si és fàcil, l'has de saber buscar per res. Aquestes, Antoni, ja són les que anirien aquí a la botiga a vendre's o a qualsevol altre mercat, no? Llavors ja va trigada, que és tot un calibre de 40 la més petita, fins a 80. De la patata que no pot anar aquí a la bossa perquè és massa grossa? Perquè és massa grossa, sigui perquè tingui un petit defecte, com que la patata és bona igual. Això és un bon recurs, està molt ben pensat, perquè si no es van trobar que fèiem molt d'estrio, i llavors què fem amb lo d'estrio? De tota manera, el fet de tenir IGP, aquest reconeixement comunitari, aquest segellet que veiem en el sac, això us ha repercutit quan a la comercialització. El client que compra la patata sap segur que són de Prades, perquè abans que anaven en sacs de 25 quilos així granel, hi havia molt frau. Ens espera el cuiner de la Casa de Colònies i avui farà un guisat especial. De manera, Josep, que per parlar de les patates de Prades has volgut fer un estofat de senglar. Un estofat de senglar, sí. I per què això? Aquí està mig fer. Per què has triat aquest plat? És un plat típic d'aquí de la Prades que acostumem a fer quasi totes les cases, perquè tothom tenim algun parent, caçador, ho sabem fer. I com ho fas? El dia abans se posen 24 i pot ser hi ha persones que ho posen 48 hores abans.
amassarà amb el vi, el conyac i les herbes, tot tipus d'aquestes herbes, i es deixa a la nevera durant 24 hores o, si vols més, més. I un cop fet això, es posa a bullir amb el jabalí i es posa 1 hora i mitja, 2 hores. Amb les mateixes herbes? Amb les mateixes herbes i tot. El mateix vi. Un cop ha bullit 1 hora i mitja, 2, i afegim la patata de Prades. La nostra protagonista, que vosaltres... Ara. Va, digues la veritat, vosaltres no en dieu patates, eh? No, en diem trumfos. De tota la vida que en diem trumfos. L'únic que anem anant canviant una mica el nom. I pataques. I patates. Pataques de Prades, sí. Bé, doncs ja ho veieu. I ara és qüestió de que això bulli 30 minuts i ja queda fet. Com resulten aquestes patates a la cassola? Resulten molt més bé que altres tipus de patates. Aquesta pots bullir-la 40 minuts i t'aguanta sense desfés ni res. Fa una olor... Hi ha gent que et diuen, i què hi ha de notar amb una patata? Perquè una patata és igual una que una altra. Això m'agradaria que em diguessis. Doncs se nota, és diferent. El paladar i el gust és diferent completament, pel fet que està tant temps a sota terra. I per la terra, què és? Per la terra, que és, sí. Sí, és de la posta. Del porc senglar amb les patates de Prades. El servirem. Em fa força goig, eh? L'únic que és un menjar que és molt fort de gustos. Aquesta patata ha estat bullint ara. Em dic que bullaríem 30 minuts. S'han passat bastant, 30 minuts, ja ho heu vist? S'han passat quasi havia 35 i pot ser 40. I la patata està completament sencera, ja veieu? Està completament sencera, no s'ha desfet gens ni mica, i veieu que és forteta. Aquesta és la gràcia, no?, de la patata de Prades. Que és la gràcia de la patata de Prades. Els trumfos.